Perfecte. Doncs molt bona tarda a tothom. Continuem en aquest cicle de conferències i recordeu-vos que la idea bàsicament és utilitzar els elements màgics que queden en medicina. Hem passat el primer dia per tota Grècia explicant què passava en la mitologia i després hem passat per Roma veient com hi havia elements màgics en la malaltia de Juli Cèsar l'altre dia, en l'epilèpsia aquesta, i avui teniu una conferència en què pràcticament és tot pintura i suposo que serà divertit veure com quan sortim de l'edat mitjana, que pràcticament en alguns dels exemples que passaven l'altre dia arribaven fins allà, i entrem en el Renaixement, veureu com aquests elements màgics simplement han canviat d'ideologia, per dir-ho així. El que s'han transformat, s'han adequat a un pensament que ara és un pensament cristià, però de fet els elements màgics continuen sent pràcticament els mateixos que hem vist en els 1.500 anys abans que quan hem començat, o 2.000 anys abans que en algun dels textos de la Ilíada o d'Homero que hem estat repassant. Com us deia, sembla que comencem molt lluny, però no tant. Ahir teniu la primera part de la xerrada, que ens ocuparà mitja hora de, suposo, divertiment per vosaltres si no coneixeu la història, que són els dos sants metges. Aquest és un icó del segle XV, que és un icó polac, en el que només intento fer referència a que aquests dos sants que han nascut a Aràbia i que han estudiat medicina a Síria en el segle III després de Crist, doncs van ser absolutament ells no directament, però fonen moltíssimes esglésies relacionades amb ells per tota Europa i naturalment a Espanya i a Catalunya. Mireu una característica dels dos que després es perdrà, perquè quan passen els anys la gent ja no sabrà com eren, però eren bessons. I aquí queda clarament es veu que realment són bessons. De fet, veureu que són 5 germans que els veurem sortir d'aquí a una estona una mica més endavant. Clar, com us deia, sembla que estem parlant de la prehistòria. Cada cop que uno agafa la història per referir-se a coses, uno té la sensació que estem parlant de coses de Polònia, però aquest és el retaule de la catedral de Barcelona, el retaule de la capella de Sant Cosme i Sant Damián, que són els dos sants metges, i és un retaule preciós en el que el ciclo pictòric de la vida dels sants es reflexa per aquí sota, però ho veurem en uns quadres que us he seleccionat, jo diria, millors de los que podem fer aquí. I si passegeu per el Sant Pau, alguns que treballeu allà, veureu que a les finestres del Sant Pau estan els dos germans, Sant Cosme i Sant Damián, que està aquí a darrere, i que, com veureu, estan presidint, sent dos pavellons de l'hospital, en fi, i encomanant la salut dels malalts que estan dintre de l'hospital aquí. La història comença una mica més enrere, així que necessito portar-vos fins aquí d'una manera raonablement amable, com ho fem cada vegada. Aquest que teniu aquí és el convent de Sant Marco, que està a Firenze, està a Florència. És un convent dels dominicos. Recordeu-vos que estem en un moment en què té un pati renaixentista, suposo que algú l'ha visitat i que és meravellós. Aquí, just darrere d'aquest mur, està un pati renaixentista extraordinari que han restaurat fa molt poc, això vol dir 10 anys, i recordeu-vos que aquí vivia gent molt interessant en un moment determinat de la història. Per exemple, vivia aquest personatge que és Girolamo di Savonarola. Girolamo di Savonarola, diguem-ne, era un dels teòlegs que exercia com a tal més importants. Bàsicament, el teòleg d'aquesta època decidia qui es cremava al foc i qui no. Era la condició essencial. No només llibres, sinó gent. Doncs, com us recordeu, es va barallar amb el papa, en Felip IV, que després lo veureu sortir, i doncs ell va terminar també cremat, en el qual, en aquest cas, quan uno comença a llegir la vida de Girolamo de Savonarola, crec que està bé. Com us deia, aquí dintre del convent aquest passen coses molt interessants. Per exemple, passen coses com que hay un personatge que veureu salir en el quadre següent que està representat i que també ha viscut dintre. Això que esteu veient és un quadre preciós que no està a Firenze, naturalment, que està a Orvieto, com suposo que molts de vosaltres ràpidament reconeixeu, que està a la capella Bricio d'Orvieto, de la catedral d'Orvieto, que és de Luca Signorelli, que es titula Los condenados y el infierno. Però aquí, en aquest altre quadre de la sèrie, està a l'altra paret, està a la catedral d'Orvieto, a la paret davant, està aquest altre quadre que és de les poques representacions, com avui tenim gent que sap molt més de Renaixement que jo, potser recordeu alguna altra, però és de les poques representacions de la prèdica de l'Anticristo. Una cosa que està recollida al fet dels apòstols i que veieu que és aquest personatge que Luca Signorelli pinta aquí, ara us ampliaré perquè veieu aquí. La persona de la que necessito parlar és un d'aquests dos que també repassarem ara a poc en gran. Primer, la prèdica de l'Anticristo és molt assenyalada perquè per a l'època que l'Anticristo estigués predicant com el fals profeta
tenim que vigilar molt com ho fem la representació. Per això veieu aquí que està Llucifer a darrere. No només està a darrere, sinó que veieu com les imatges de Llucifer en aquesta mena de banyes i de l'anticristo que en el cabell han tornat a repetir la mena de banyes també, deixa clar que aquest no és el Cristo de veritat, sinó que és un altre Cristo que està predicant coses que naturalment són falses. Mireu també el que han fet en els Suls. Ara, quan uno veu les pel·lícules aquestes, normalment horroroses, que traten de fer por sobre la figura de l'anticristo, tots surten als sols vermells, com un descobriment absolutament modern, fa 500 anys del que esteu veient, i Luca Signorelli ja lo veia. Però, com us deia, necessitem prestar atenció, perquè probablement lo necessitem per la primera part de la xerradeta, a aquests dos personatges. El primer, aquest que teniu aquí, és Luca Signorelli. És el pintor dels dos grans quadres que estan a la catedral d'Orvieto. I al seu cantó, al seu costat, aquest personatge que teniu aquí, és Giovanni da Fiesole, Fra Angelico. Giovanni da Fiesole és Fra Angelico, que també havia viscut dintre del convento di San Marco, allí a Firenze. Doncs és la raó per la que he començat aquí, tratant de fer-vos portar a un lloc en el que probablement, com ho recordava ara el professor Miralpeix abans d'entrar, tenim el més important ciclo pictòric de Sant Cosme i Sant Damián, que ens servirà per a resseguir la vida dels dos santos i resseguir aquests elements màgics de la medicina i la pintura que estan aquí entrelligats. Doncs, com us deia, són dos germans, els dos germans tenen coneixements de medicina que han adquirit a Síria i després d'això sembla, no està clar cap on van, alguns diuen que va cap a Cilícia a treballar i els altres diuen que van cap a l'Àsia Menor i que fan allà la feina de metges. Però el quadre de Fra Angelico, que ja no està al Museu di San Marco, només queda, també recordeu, al primer pis el cicle del martiri de Cristo, però els monjos lo van vendre a les diferents institucions, aquest primer que esteu veient està a Washington, doncs mireu que està representant el primer miracle que s'atribueix a Sant Cosme i Sant Damián. És la curació de Pal·làdia. Pal·làdia és aquesta senyora que està aquí al llit i que es moria en dies. Quan arriben els dos santos, que els veieu aquí, en aquesta mena d'halo al voltant, doncs li donen un ungüent, després veurem com ho representa, i Pal·làdia es cura. Pal·làdia es cura, i de fet, mireu com temporalment és una criada o la mateixa Pal·làdia, no ho tenim clar, la que surt per donar-li en agraïments 3 ous. Perquè aquesta és una característica molt important dels sants metges, que no cobraven. Nosaltres, com anem resseguint aquesta pràctica mèdica com a modo de contrahistòria amable, no cobraven i només cobraven el que la gent li donava per menjar, coses que encara passen en el despatx de qualsevol de nosaltres. La gent entra a Nadal i te solta allí un pollo i què hago jo con un pollo? Bé, doncs la idea torna a ser la mateixa. Doncs com no cobraven, el resto de metges de la ciutat no estaven massa contents. És la raó per la que les acaben denunciant. No anem pas bé, si aquesta gent no cobra i los cura, què farem nosaltres? Cobrar i alguns els curarem. Això no anem bé. En la qual acaben denunciant davant d'aquest senyor que és Lísies. Lísies és el que mana allí, la mena de governador. I mireu que ara no només estan Cosme i Damián, la taula de Fra Angelico, sinó que a més estan els 3 germans, que tenen alguna representació, no molta, però sí alguna representació, com veureu ara, alguna representació en el martirio dels dos sants. Si recordo bé, és Antimos el Petit, Leoncio el Gran, i aquest altre es diu Eupropio. L'ho he repassat abans de venir, per estar segur que no deia ninguna bestiesa. Doncs Leoncio i Antimo jo crec que són fàcils, l'Eupropio no. Mireu com de l'altre cantó de Lísies es veu gent que probablement són metges. És aquesta mena de capirote que veureu al llarg de les diapositives sortir que moltes vegades els historiadors han fet coses sorprenents en el capirote en qüestió. Doncs probablement identifica el metge. El metge té aquesta pinta, el metge, diguem, pagà, el que no té que veure amb Cristo i que per tant cobra, té aquesta pinta. I mireu els ropatges del metge, que és una cosa que utilitzarem 2 xerrades perquè veieu com es vesteixen els metges abans d'entrar a casa dels malalts, i que aquí es veu que són gent de calés, les vestimentes, no és el meu, calma, si no és el meu, calma. Les vestimentes ja són vestimentes riques. Naturalment, un cop que Lísies escolta que aquesta gent està curant a la tropa i que després de curar no cobra, ell veu que alborotarà tota la ciutat i per tant els condena. La primera condena que fa és a llançar-los a l'aigua amb les mans atades. Ho veieu? Els llança a l'aigua. Però, esclar, immediatament després de ser llançat hi ha un àngel que les allibera les mans i que los treu a l'orilla, mireu, Zenobio Grobi és aquest tipus que ha fet aquesta taula, en el que és l'única representació que jo he trobat del martiri per aigua, per dir-ho així, en el que la gent torna a sortir
Bé, doncs clar, esto no podria ser. La segona part del martirologi és encara més espectacular, com passa en aquest quadre de Fra Angèlic. Doncs molt més espectacular. Per què? Perquè mireu com li prenen foc al voltant seu, dels 5 germans que estan aquí. El Lísies a dalt. Sí? I naturalment un altre cop el capirote de los savis de l'època, alguns, com us estic dient, Metge, i com ho vereu després en algun quadre de Bosco, sense dubte, Metge. Doncs, però mireu el que fa el foc, és anar contra la gent que està a prop de la foguera, però a ells les deixa indemnes, no les afecta el foc. La tercera part del martiri, que tampoc va ser molt efectiva i que aquí és apassionant veure com el pintor té una dificultat, i és expressar com un cop que ells estan a la creu, els 2 germans els veieu aquí, Sant Cosme i Sant Damià, els 3 petits els veieu ahir despullats, i clar, com us deia, el pintor té ara una dificultat enorme que transmetre a l'espectador. Diu, com ho faig jo per veure que l'estan llançant fletxes, que l'estan assagetant, però que les fletxes no les arriben, sinó que tornen a la gent que les està llançant. I mireu com en algun cas troba una solució absolutament fascinant, i és que la fletxa ve de tornada, la veieu? La fletxa simplement ve de tornada. I en el cas de les pedres, està clar com ho fa, no? Ràpidament el que estava llançant les pedres és el que les té sobre. Veieu? És una part del martiri en la que realment resulta sorprenent veure com aquests 2, que són sants, evidentment, després d'aquesta mena de martirologi que no té un fin, no hi ha manera d'acabar en ells, veus com la gent està recollint les saetes i les pedres que van ser llançades. Clar, normalment el martirologi quasi sempre acaba malament, les coses com són. I doncs Lísies, un cop que han passat aquestes 3 coses, doncs comença a estar una mica emprenyat i pren la decisió de passar-los a espasa. I com els veieu aquí, aquí teniu a Sant Cosme i Sant Damià, que són els 2 primers que van passar a espasa, Àntimo, que és el petit i que lo deixen per al final, i naturalment tenim un altre cop aquí a la tropa alguns de los que les han denunciat que van en aquesta mena de barret estrany que corresponen als metges, que són els responsables de la denúncia, que a diferència dels màrtirs, dels sants que estan despullats, ells estan molt ben vestits. Bé, hi ha alguna taula més. No penseu que hi ha molts estudis, ho comentaven abans, dels sants metges, no massa. Hi ha 2 o 3 articles, alguns fets per historiadors, alguns altres per metges que han resseguit la història, però l'aparat iconogràfic que esteu veient probablement multiplica per 4 o per 5 el que jo he trobat en articles separats, en la qual suposo que veieu com la interpretació és diferent i com aquí el que està matant als màrtirs té una vestimenta que correspon a l'època que és el Renaixement. L'última part del retaule de Sant Marco, del convent de Sant Marco de Fra Angèlic, ens mostra als germans, que ara estan morts, en una cosa que m'ha fet molta gràcia quan l'he vist i que he de saber què era. És en un camell, lo veieu el camell, que porta de la boca una filactèria, una mena de tela, en la que va explicant que realment són sants. El que deia el catxarro aquest, que no lo veieu escrit, però que jo he intentat buscar, és que tota aquesta gent que està aquí a terra són sants per paraula divina, per dir-ho així. Clar, no és fàcil resseguir el que passa després, però el que passa després té que veure amb l'expansió d'aquesta història que he contat, que és del segle III després de Crist, per tota Europa. De fet, quan agafeu la carretera cap a Figueres, veureu a mà dreta un veïnat que es diu així, veïnat dels Sants Metges. Només sortir a prop de Medinyà, abans d'arribar, veureu el veïnat. En una mena de pujada, que naturalment acaba en una ermita o església, on els metges van en peregrinació, els metges, no sé, però alguns sí, en peregrinació el 29 de setembre puja fins allà dalt i fem una petita celebració relacionada amb la història que estic contant. Per tant, és una cosa que està viva, però si algun dia enganxeu el camí de Castilla i passeu per aquelles terres de Burgos, que realment sí que necessiten sants, doncs cada poble té una capella dedicada als sants metges i pobles sencers que tenen. Clar, doncs estar, diguem, sota el paraigües d'aquests 2 sants volia dir que la gent es posava menys malalt que els del poble del cantó. Això és, per tant, molt important. Per què? Perquè bàsicament hi ha 2 històries paral·leles que fan que el mito dels sants metges es passi ràpid. Aquest és Teodosio II, que sembla que es va posar malalt i que naturalment va anar a una capella dels sants metges a Constantinople i va sortir curat. Això és una petita cosa que també va passar i que té relació amb un obispo que és Ràbula, l'obispo d'Edessa, que també va haver una curació miraculosa relacionada amb els metges d'un cec que quan va arribar a la capella va començar a veure. Per tant, és immediat aquest element màgic associat a la medicina. Tant és així que la següent representació dels sants que veureu, de Sant Cosme i Sant Damià, té que veure amb el que la gent fa perquè no li passi res.
Què vol dir això? Que si algú té opcions de posar-se malalt, el primer que fa és ficar a casa seva una mena de... A casa seva no, però al lloc més proper de casa seva un retaule d'aquestes característiques, en el que els sants, veieu, Sant Cosme i Sant Damián, naturalment en un dominico i un franciscà, doncs té una condició votiva. Si jo tinc el retaule a prop i vaig allà a pregar, el poble no es posarà malalt, ni jo tampoc. Si tenim pesta a 50 quilòmetres i aquí tenim el retaule, la gent de 50 quilòmetres ven d'aquí i per tant no ens posarem malalt, estarem protegits. Aquest retrat votius, probablement el primer és aquest, que és de Fra Angelico i que a més és probablement la primera vegada que representa una sacra conversa. La verge i el nen estan en el mig perquè els teòlegs tenen un problema tremenda. Un cop que hem muntat tota aquesta història, el problema teològic és el següent. Si aquesta gent cura els malalts com ho feia Cristo, d'on les ve el poder? Doncs si nosaltres representem només els metges com a responsables de la curació, per molts sants que sigui, el poder és seu. Necessitem el poder diví en el mig, que és el que fa Fra Angelic. Posar la verge i el nen, deixant molt clar que la que mana aquí, en tot aquest miracle, és la verge, i que ells només són representants de lo que la divinitat proposa per a un poble o per a la persona en qüestió. Un altre cop, l'element màgic en el moment de la curació, igual que passava en la incubatio, igual que veurem una mica després. Com veieu aquí, aquest element votiu fa fortuna. I aquesta és una representació en la que Cosme i Damián, que els teniu aquí, Cosme i Damián, porten uns atributos que després repassarem, que és divertit de repassar, perquè aquests dos sants són sants no només dels metges, sinó dels farmacèutics, dels barbers, dels peluquers, ara repassarem per què, i a més tindré l'opció de tornar a ficar en els cirurgians, que sempre és divertit. Doncs, els veieu aquí al cantó de Sant Joan Bautista i Sant Pere, amb la verge en el mig, tratant de deixar clar un altre cop per què ells són. Això és de Roger Van Weyden, que per cert acabo de venir de Madrid per veure l'exposició, que si teniu oportunitat teniu que fer-ho abans de que la treguin, en el que bàsicament el motiu és la restauració de la resurrecció, però han fet una exposició extraordinària en el que hi ha com 4 o 5 Van Weyden de veritat i després un conjunt de mestres al voltant que fan que sigui molt agradable el passeig per allà. Més obres votives, Andrea de la Ròbia, però el mecanisme de l'obra votiva és semblant. El que passa és que a vegades, probablement per raons del relleu i de l'espai, veiem a la Verge en el mig, aquí hem perdut un germà. Sant Cosme lo tenim aquí, però veieu que aquest no és Sant Damián, és Sant Francisco. És Sant Francesc, per això lo veieu en l'hàbit de franciscà i si els que esteu més a prop veureu que té un estigma aquí en la mà, que és del martiri, aquí, lo veieu, que correspon al martiri. Més imatges votives, per exemple, aquesta de Groningen, i sobretot un lloc en el que hem passejat tots. Quan arribem a Roma ja cansat, sortim dels museus capitolinos, enganxem la costa cap avall, cap al foro, i a mà esquerra queda una església que sempre està tancada. Sempre. És una cosa terrible perquè he anat 40 vegades i l'he vist una oberta. Doncs és l'església de Sant Cosme i Sant Damián, perquè el papa Félix IV va decidir que les relíquies eren tan importants que el que necessitaven era protegir Roma. Sí, recordeu, estic veient que feu el gesto de com es va cap al foro. Sí, es va cap al foro, correcte. Aquí al final està l'amfiteatre i entre mitges teniu tot el foro que ja veieu que comença aquí. I aquí a dalt, que no es veu, estan les finestres, diguem, de la part posterior dels museus capitolinos, que és la que us deixa veure probablement una foto com aquesta. Dintre tenim un mosaic que naturalment fa referència als sants metges que veieu aquí. Aquí teniu el primer, que és Cosme, us l'he ampliat, que està a prop d'un santo, que és Sant Teodoro, que l'està presentant la coronació davant de Cristo, que lo teniu aquí en posició central i bizantina, o paleobizantina, que és el que esteu veient aquí. A l'altre cantó està Sant Damián, però mireu que està a prop d'un personatge important perquè els restos arribessin a Roma, que és el papa Félix IV, que és aquest, que lo veieu en la maqueta de l'església de Sant Cosme, presentant-la com a regal, com a present a la coronació. Clar, però després de tot això que us he contat, els sants tindrien predicament, però la raó per la que tenen un predicament espectacular i que és la part més divertida de la història, i com ja estem en el mig sabeu que ve la part més divertida, doncs és la que correspon al miracle més important. El miracle més important està contat diverses vegades, però probablement la part en què està més contat i millor contat és en un llibre que és de Francesco de la Voragine, que es titula La leyenda dorada, que és del segle XIII, que aquí teniu una fulla, i que correspon a aquest gesto que esteu veient aquí en què una cama de color negre s'està passant a un tipus de color blanc.
i ara veureu en què consistirà el miracle successivament. Fra Angelico un altre cop. El problema va ser el següent. En l'església de Sant Cosme i Sant Damià que us he presentat i sota l'empar de Felip IV, el sacristan, i quan diem sacristan tenim que entendre el tipus que feia la neteja de l'església i que participava en l'ofici, que és aquest personatge que està malalt, sembla que té un càncer que l'està menjant la cama dreta. De fet, no està clar, com veureu, si és la dreta o l'esquerra a partir d'ara, però el que diu realment és que és la cama dreta. La cama dreta, el càncer se l'està menjant. I per tant, el pobre home el deixen allà aparcat al templo i pensen que es morirà. Però de nit, naturalment, vosaltres que ja esteu veient aquests elements empírics i màgics de la medicina continuats, dormint, això no passa despert. El que va passar ara passa dormint, igual que passava en la incubatio dels grecs. Però hem canviat el trasfons. Abans pensaven que els déus eren molts i estaven no sé on, i ara pensem que el déu és un i està no sé on, però el mateix trasfons. Quan el sacristán està dormit, se li apareixen els dos santos. I veuen el desastre de cama que té. I doncs si un sant li diu a un altre, aquest home ha perdut molta carn, diu la llegenda. L'home ha perdut molta carn. Hauries d'anar, sempre se diu que lo diu Sant Cosme, però la llegenda no l'especifica. Li diu a Sant Damià, hauries d'anar al cementeri, agafar carn d'algun mort, i en la carn que agafes la tornem a posar. I jo crec que això haurien d'estar sols. Sant Damià va cap al cementeri i veien una cama sencera. I quan li pregunta a Sant Cosme, diu, escolta, però què és el que ha passat? Diu, no, és que he començat a pensar que tenia que... Diu, doncs ja ha posat per tota la cama. Aquesta és la història que conta la llegenda dorada i que, a més, clar, el tipus del que li van agafar la cama, que en principi està mort, ara veurem, en principi està mort, era un mort. Era un moro, vull dir. Era un àrab que s'havia mort i que en principi està en el cementeri. Per tant, veieu com aquí Fra Angelic lo clava i a més clava coses que quan uno torna a veure el quadre veus que era molt bo. Primer, el tipus estava dormint, mireu que està dormint. Deixaran de passar aquestes coses. Estava dormint. Els dos santos, que ja es veu que són santos, col·laboren per ficar la cama, però clar, Fra Angelic deixa de banda coses. Per exemple, no veiem la cama del mort, veiem la cama malalta, ha desaparegut. I mireu que aquí a dalt té coses que els metges utilitzaran. Primer, aquesta mena de matràs rodó és el que els metges utilitzaran per veure l'orina. I a prop també té un got en què els metges li donaran un ungüent o li donaran una beguda perquè el tipus aquest pugui aguantar si es desperta. En la qual sembla que la representació està clara i la manera de resseguir la història dels sants metges té un cert predicament. Però clar, comencen a passar coses que veureu que no deixen les coses tan clares, com ho deia la llegenda. Primer, i important, moltes vegades, com passa en aquesta pintura, que per ser és preciosa, que és del segle XV i que està a Alemanya, doncs mireu el que passa. Clar, la disposició de la cama no coincideix amb la de la cama bona. Aquest serà un problema a resseguir. Alguna vegada, els que m'heu sentit altres vegades, heu vist com Rembrandt es va equivocar i va ficar un braç que era molt més llarg en una sala d'autòpsies. Es va equivocar. La gent diu que si un llibre i que si no sé què, que si havia llegit massa, però el més raonable és que s'hagi equivocat i hagi calculat malament el trosset de braç que faltava. Aquí comencen a passar coses sorprenents. Per exemple, aquest peu que veieu aquí és impossible. Però també passen coses que són molt d'agrair. Per exemple, veiem la cama que han tallat. I fixeu-vos, a més, que la manera de tallar la cama, perquè és un moment en què la medicina i la cirurgia tenen una explosió d'activitat, és una manera neta. Sembla que està fet en un bisturí. Ara us ensenyaré algú que utilitzaven per fer-ho. Està ben tallat. Com es va pegar una cosa a l'altra? Això tampoc està clar, però ara anirem veient imatges i veurem què passa. Aquest quadre, que és el que he utilitzat per la conferència d'avui, és del maestro de Valsalvas. El maestro del Valsalvas és un pintor que està actiu a finals del 15, a mitjans del 15, i que veieu que torna a representar les coses com eren. El sacristà que està dormit. Aquí té un problema teològic que va ser un problema teològic molt important. Ara fem broma en el problema teològic, però vigileu el problema teològic perquè quan algú preguntava què passava si ells curaven o curaven a Cristo o curaven els àngels si ells són només intermitjos, algú acabava cremat. Per exemple, me ve al cap uno que sempre recordo de la discussió entre els franciscanos i els dominicos que feia les delícies dels jesuïtes. La discussió era exactament a quina distància estava l'infern. I quan dic això m'estic referint a distància cap avall i en concret. Els dominics deien que eren 1.500 milles. I clar, els franciscanos deien que no, que una mica més. I els jesuïtes es reien de los dos.
Per això, probablement, quan els que hem anat a col·legis de jesuïtes sempre deia, si sigues així, te van a fer franciscano. En fi, doncs la idea seria, aquestes discussions teològiques són molt importants. Tan importants que el pintor es veu obligat a ficar el tipus responsable del miracle. És l'àngel el responsable del miracle. Els metges fan d'intermediari i col·loquen la cama, només col·loquen la cama. Mireu, per cert, que aquesta cama, que fins ara hem vist bé, la tallada, ara ja no està bé. Té una mena de lesions que més que càncer, quan les veu una de nosaltres, recorda una gangrena. El que sembla que ha passat a aquesta cama és que està gangrenada. Veieu aquesta mena de lesions, aquí els que esteu davant segur que les veieu? Són lesions petites que recorden a la de la gangrena gaseosa, que era la raó més important per tallar cames, perquè els càncers de cama, d'ossos, són molt raros, molt estranys, en la qual probablement estava equivocada. I mireu com la cama del mort, bueno, aquí sí que té una disposició, però naturalment, tamany dels peus, queda clar que no és seva, perquè el pintor té necessitat d'explicar, de donar un caràcter narratiu al quadre que posa davant d'ell. A partir d'aquí passa de tot. Passa de tot perquè moltes vegades la gent comença a perdre el que vosaltres sabeu ara de la llegenda. I quan passen els anys, el pintor que es fica a pintar no recorda ben bé què passa. Per exemple, mireu que la disposició, un cop aquest tipus surti viu, que sembla que va sortir, de la cama dreta, per tant, la que ha afegit de l'àrab mort, és molt més llarga que l'esquerra. Molt més llarga. El pintor té la necessitat d'explicar que la cama no és seva, però aquí probablement s'ha passat al moment de... Escolta, ja hem entès que no és seva per el color, no cal que sigui tan llarga perquè quan aquest tipus desperta serà impossible que camini. No? Mireu un altre problema que el pintor té dificultat de fer. Clar, no és una cama normal. Per tant, que sigui més llarga està bé, però la cama té que estar atrofiada. I efectivament ha entès molt bé, i és una part que ens tenim amenaçat el doctor Miralpeix i jo, que un dia farem junts, de com els pintors i els metges estudiaven anatomia en aquesta època junts. Mireu, com la cama està atrofiada, veieu aquí que ha perdut tota la massa muscular, aquesta cama és normal i el turmel normal, però aquí pràcticament només queda l'os. Molt ben pensat per part del pintor, molt ben fet. La cama està atrofiada, no pot ser una cama normal, perquè el tipus, en principi, com us dic, estava mort. Més tragèdies, diguem, anatòmico-quirúrgiques relacionades amb la cama en qüestió. Mireu, aquesta és la cama del viu. Per cert, aquest viu ja no està dormit, sinó que està despert. Estem perdent el sentit de la llegenda. Aquest quadre que us estic ensenyant, que està en el Prado, és de Lluís Borrassa i, per tant, està fet a mitjans del segle XVI. Va perdent part de la llegenda que es va fer al segle XIII. I com per part de la llegenda, mireu també que està ficant dues coses diferents en el mateix quadre. Ens està ensenyant, per una part, el miracle. El miracle en el que només apareix un sant, només un. Quan només apareix un, normalment la historiografia normalment diu que és Sant Cosme. No discutirem pas això. El resto de lo que veieu aquí no són els germans, són àngels, els que estan intercedint perquè el miracle tingui lloc. I en el mig està la verge en el nen. Doncs s'està equivocant. Ens estan fent una representació del miracle, caràcter narratiu, bla, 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 en una representació que és la representació votiva que nosaltres estem acostumats a veure sense miracle. En aquesta mena de sacra conversa dels sants amb la verge. L'última part del miracle és, diguem, la més peliaguda. Perquè tenim un problema en l'àrab. Ja sé que... Però tenim un problema en l'àrab. L'àrab està clar que està a la llegenda i, per tant, representar l'àrab sembla que hauria de ser lo raonable dintre del quadre, no? Clar, aquesta és la primera taula que he vist en la representació de l'àrab. Mireu aquí la desproporció de les cames, que és evident, sí? El sacristà, que aquí té un ull obert i un altre tancat, fixeu-vos. La cosa per al pintor no estava clara si allò havia succeït de veritat o dormint. I, per tant, ho deixem així. I al cantó estan els dos sants, en Sant Damià, que en un moment narratiu diferent s'ha dirigit al cementeri a buscar la cama. Fixeu-vos que aquí el pintor fa coses que són de cosecha pròpia i que no estan en la llegenda. Primer, que Sant Damià se porta la cama dolenta, la veieu? I la fica al lloc en el que estava la cama sana. Una cosa de la que la llegenda no deia absolutament res. És veritat un altre cop, i cada cop estic més convençut cada vegada que veig això, que probablement el que passava era gangrena. Aquí les lesions són, jo diria, característiques d'una gangrena gaseosa, més que d'un càncer que normalment fa, en fi, doncs probablement. Clar, l'àrab no es representa. Han fet una silueta d'àrab, però mireu que no és un personatge, no? L'únic que interessa de veritat és la cama, que veieu com és portada,
fins a col·locar-se en el lloc adequat. Clar, la qüestió és si l'àrab estava viu o mort, com ho podeu imaginar, si estava viu o no estava viu abans de treure-li la cama. I tenim una representació més, tenim dos, que jo crec que comencen a aclarir més les coses. Aquí tenim un altre cop el sacristan, en una posició que és fascinant, perquè mireu que com té que representar que està dormit, l'ha incorporat 90 graus, com passen els malalts en els hospitals, però l'ha deixat la mà esquerra perquè pugui apoyar-se i quedar-se dormit. Ell, de fet, no habita a Sant Cosme i a Sant Damià de veritat, sinó que això és un miracle que li curen la cama. La segona cosa que veieu és com aquestes cames són prou raonables i estan en una disposició anatòmica raonablement correcta, veieu? I com els dos sants estan tratant d'ajudar. Clar, el pintor ja és conscient de que els dos sants es ficaran un lío si representa només a els dos metges intentant curar el malalt. I aquí té l'astúcia de ficar aquest tondo en el que la verge i el nen estan presidint l'escena. Aquests dos estan curant, però la raó per la que estan curant queda claríssima aquí a dalt. Estan curant perquè la verge és la que està intercedint perquè la curació tingui lloc. Per últim, aquí tenim el mort, l'àrab. Mireu que l'han tornat a ficar a la cama, lo veieu? Sí, no sé per què aquesta preocupació de ficar a la cama, no es pegaria, segur. Però mireu també com aquestes lesions es tornen a repetir, probablement perquè hi ha gravats en què els pintors de l'època estan veient com es representa aquesta cama malalta i tornen a repetir-ho, sempre la mateixa disposició longitudinal de les lesions. I fixeu-vos que aquí surt un personatge absolutament fascinant que quan lo vaig veure la primera vegada dic, aquest tipus què fa aquí? Perquè a més, si lo veieu està relativament sentat i tranquil, però de la boca surt una mena de cosa. Doncs s'han equivocat. I efectivament falta un miracle de Sant Cosme i Sant Damià. I és que sembla que un pagès li va entrar una culebra a la boca i es va afogar. Un cop afogat, ells van fer que la culebra sortís i el pagès va tornar a la vida. Però clar, com no tenien lloc per als dos miracles en el quadre, diu, doncs no passa res. Fiquem el pagès aquí, veieu, en la serp que està sortint de la boca i que fa referència a l'últim miracle. De fet, és l'única representació que jo he trobat, ja recordeu-vos, sempre dic, si trobeu alguna cosa d'aquesta, sisplau, recordeu-me i maneu el que trobeu. Doncs és la representació única que jo he trobat de miracle. Però, com us deia, la preocupació a aquestes alçades és veure si l'àrab estava mort o no estava mort. I cada cop les dubtes són més grans. Aquí hi ha una taula castellana del segle XV, en què mireu que efectivament l'àrab està aquí vestit que per estar en el cementeri de fa dies està massa ben conservat i sobretot que la cama té aspecte de que està sanant fa poc. En la qual comencem a tenir una certa dubte si aquest tipus estava viu o no abans de treure la cama. Les dubtes s'acaben en aquest retaulo que està en el Museu de Valladolid i que és d'Isidoro de Villoldo, en el que queden clares diverses coses ara, com veieu. Primera cosa, que Sant Cosme i Sant Damià estan fent, com ara repassarem, condicions de tals utilitzant els seus atributs. Mireu que aquí està mirant l'orina, que és per a lo que serveix aquest pot, aquí està l'orina, veieu? Aquest és el sacristan que ha despertat, i no només ha despertat, sinó que Sant Cosme li està prenent el puls. Aquest encara està viu, que era una cosa que els metges ja feien en el segle XV. I aquí teniu l'àrab, que ara sí que està clar que estava viu, en un tall quirúrgic absolutament net de la cama que estan ficant el sacristà en qüestió. La llegenda no informa com acaba tot això, ni en l'àrab ni en el sacristà, i per tant no puc dir-vos més del que us he dit. Els propers 5-10 minuts els utilitzarem bàsicament perquè veieu algunes representacions dels atributos que els sants metges tenen en la pintura. Alguns ja us he ensenyat. Aquest teniu a Sant Cosme, Sant Damià i entremig a Sant Pantaleón, que és un altre sant, que el professor Bosch també estem amenaçat que un dia el recollirem tots, i per repassar els sants que tenen que veure en algun miracle mèdic o en alguna qüestió mèdica. Un altre cop l'element màgic del que us estic parlant continuadament. La distribució d'aquest, mito, entre cometes, perquè estem parlant ara de cristianisme i és anacrònic, naturalment el terme, com ben sabeu, és enorme. El sud d'Itàlia, en un retaulo preciós que he tingut oportunitat de veure, i aquests són Sant Cosme i Sant Damià, que ara estan atenent un malalt sense saber bé la referència de què. Però, com us deia abans, no només són sant metges, són els responsables dels gremis dels barbers, els perruquers i els farmacèutics. Doncs per què? Mireu,
clarament Sant Cosme i Sant Damià en dos instruments, en dos eines que utilitzen els barroquers, els barbers, la tisora i la mena de navalla aquesta que teniu aquí. Els elements, els atributs purament mèdics, el matràs per veure l'orina, es feia continuadament. L'altre dia us vaig dir inclús que l'orina es tastava per veure si realment tenia sabor dolç o no era dolç o què passava aquí. I el morter, que bàsicament era una cosa molt important, perquè un cop que ficaven les hierbes, clar, tenien que fer-se-les passar al malalt, i en el morter el que feien era homogeneitzar el contingut que li donaven al malalt. A vegades el matràs alcança proporcions diabètiques de veritat, no? Com ben recordeu, els diabètics orinen moltíssim, no? I aquí es veu clarament com probablement el pintor ha fet gala del coneixement de matràs de gran tamany. Alguns de nosaltres hem visitat això, que és Socios Lucas, fa 8 anys o 9, no me'n recordo quan, i hem vist els mosaicos preciosos, no només que estaven al sostre, sinó a tots els murs laterals. Aquest està al sostre i és Sant Cosme, com ho veieu aquí, Cosme, i que té els atributs propis del cirurgià, que és el bisturí. La caixa de bisturís de diferents mida i el bisturí. Just al començament del Renaixement, els cirurgians comencen a ser, ara veureu la segona part de la xerrada, més metges i comencen bàsicament a agrupar-se i a participar d'una part de la medicina que fins ara la teníem vedada. Però com veureu, a poc a poc es produeix un canvi que és un canvi interessant. Els morters, en una taula de l'Ibec, mireu aquesta mena de bisturí en el morter més petit, i això que s'utilitzava per portar les essències, o sigui, la substància del medicament separada. Està molt ben pensat aquí, molt ben pensat per el pintor, veieu? Doncs ha ficat quatre apartats en els que anaven separats les hierbes, ja homogenitzades. Després el que feia cadascú d'ells és una pòcima magistral. Jo fixava coses dintre d'un pot i tractava que el malalt vegués aquest pot, com en algun cas us he contat. Una miniatura del libro de las grandes horas de Anne Offriten. Doncs mireu Sant Cosme en lo de l'orina, en el pot de l'orina, i aquí un detall per als farmacèutics que tinc allà a darrere, que és fascinant. Mireu com el sediment, quan els metges demanem un anàlisi d'orina, veiem dues coses, l'elemental, diem, i el sediment. Perquè quan deixes l'orina una estona, l'orina sedimenta. Mireu com ha sedimentat l'orina. Lo veieu aquí en el mig del matràs? Aquesta mena de cono és el sediment que el pintor no ha tingut més manera de pintar-ho que la que esteu veient, i per tant ha deixat la claredat, el seu coneixement sobre la pràctica. Alguna representació aïllada d'algú dels sants per separats, en la caixa d'instruments quirúrgics, com veieu que és Sant Cosme, que és de Bartolomeu Ibarini, i algú que s'escapa de la representació en atribució normal, com aquest Sant Damià de Juan Carreño de Miranda, que sabem que és Sant Damià perquè veieu aquí un altre cop els 4 compartiments en les diferents substàncies i la mena de cullereta per barrejar-los. Doncs fins aquí terminem passejant, jo que acabo de tornar de Madrid, per alguna dels carrers que ja es diu així, Sant Cosme i Sant Damià, i així he intentat, en fi, estimular-me per la xerrada que tenia que fer-vos avui. Però necessitem parar en 2 petits grups de sants que fan miracles realment assombrosos. En algun cas, miracles que no resseguirem en la seva totalitat, però que és realment prodigiós, i veureu quan algun dels símptomes a continuació de la malaltia, que realment és un prodigio el que passa allí. Aquest que veieu aquí és un dels 2 mosaics que jo tinc en l'arxiu meu de Sant Artemio. Sant Artemio és aquest personatge que teniu aquí, Sant Artemio d'Antioquia. Probablement algú de vosaltres lo recorda, era un soldat romà que va veure la llum, literalment, i es va passar entre els cristians. I un cop que estava entre els cristians, ell va terminar com a màrtir i com a sant perquè li van a tallar el coll, naturalment, els mateixos romans que ell defenia una mica abans. I aquí lo col·loquen al cantó de Sant Mercurio, que és un sant que té reminiscències del Marte romà, del déu, lo veureu com lo té aquí col·locat. Clar, Sant Artemio, que té, diguem, virtuts terapèutiques de tractament, s'especialitza en un grup de malalties realment assombroso. Hi ha un article escrit sobre això, que són les malalties testiculars. No només anaven a l'església de Sant Artemio els que tenien un problema testicular. De fet, algú dels traductors deia hèrnia, però en general quedava clar que eren testículos d'un immens tamany que no podien fer que el tipus caminés, probablement tumors. En grec es diu literalment pedra de roca,
per referir-se a aquest tipus de testicle immensa que impedia la vida normal del personatge en qüestió. Com us dic, hi ha un grup de miracles, igual que el de Sant Cosme i Damià, que ara no tenim temps de repassar perquè m'agrada presentar-vos una part, diguem, quirúrgica, màgica, ja se'n patem, de Sant Artemio. El que sí m'agradarà és que descanseu una mica i veieu quals són els símptomes que patien aquests malalts de problemes testiculars, perquè realment són fascinants llegir l'original, en un original que es diu Taumata, miracles, Taumata. Naturalment, pateix les coses normals del malalt que té un tumor testicular, bàsicament dolor en el testicle, i esto lo conten molt bé. Però, clar, algunes de les coses són sorprenents, increïbles. Coixeixa, és clar, no pot caminar, perquè en algun cas, com no es operava, era immens, això està bé. Mal de peus, increïble. Mal de peus sorprenent. Però, mireu, manca de veu o apnea. Clar, aquí podríem fer una broma molt fàcil, intentaré no fer-ho, no? Sí, efectivament és un joc delicat i és possible que es quede sense veu, no? Però manca de veu el malalt no pot tenir. Tos, tampoc, no? Una lesió testicular no pot donar tos. De tota manera que al final, per l'església de Sant Artemio passava tothom. Tothom. Doncs un sant, per un sant que teníem que s'havia especialitzat en una cosa molt concreta, doncs immediatament després comença a passar, com veieu, a tot tipus de malalts. Com us deia, i en això utilitzarem els últims 15 minuts, tenim una part màgica que ara depèn dels cirurgians. Com veieu que sempre faig broma als cirurgians, fins aquí, fins a aquest moment que estem al començament del setge, a quadres de finals del 15, 1490. Però a començaments del setge els cirurgians han tingut una vida molt complicada perquè no se les ha considerat metges mai. Venien d'un gremi diferent, els barbers, i per tant es dedicaven a una cosa manual que els metges normals que havien estudiat la veien molt malament. Molt malament. Però clar, aquesta condició comença a canviar. I comença just a prop de la realització d'aquest quadre que veieu, que és un quadre del Bosco en un tema que ara repetirem i que veureu resseguit com té una gran representació i com veiem com va canviant la figura del cirurgià en aquests moments. És l'extracció de la pedra de la locura. És l'extracció de la pedra de la locura. Probablement el quadre del Bosco, com tot el que ha fet el Bosco, és fascinant, perquè quan comences a mirar cada cop ves coses diferents, no? I el que intentaré ara serà que mireu en mi perquè veieu les coses diferents. Primer, hi ha aquí una mena de llegenda, que la traducció és flamenco, però es llegeix molt bé perquè està molt a prop de l'alemà, i la traducció és maestro, meister, diu aquí davant, meister, maestro, quítame esta piedra, diu la part de a dalt. I per sota diu meigname, que quasi es veu aquí el name, lo veieu? Meigname is, mi nombre, el meu nom, is Luberdas. Com el Bosco era molt de broma i molt de coses, diguem que el quadre donés pistes sorprenents, l'uberdat significa literalment teixó castrat en flamenco. Teixó, el rosegador, aquesta mena d'animalet mamífer, teixó castrat. I aquí és la primera cosa que ha fet pensar a la gent que probablement el que estava passant aquí no era normal i que, de fet, l'escriptura que esteu veient aquí no l'havia fet el Bosco, sinó que era posterior. Havia participat un altre pintor. És veritat que aquesta afirmació s'apoya en el fet que les poques lletres que tenim del Bosco no semblen aquestes. Bueno, probablement ha sigut una altra. Mireu una cosa, un detall molt important. Primer, el cirurgià, que és aquest personatge que està aquí, té, per això s'ha avisat al principi de la xerrada, una cosa que queda clar. Formava part de lo que els metges, de l'atribut dels metges de l'època, que és aquesta mena de capirot. Però aquest capirot s'ha transformat en una mena d'embut. Veieu? No és el capirot tan maco que l'hem ficat al metge d'abans que havia denunciat a no sé qui davant de Lícies, no. Aquest té una mena d'embut i és un embut metàl·lic que no es porta al cap. Probablement forma part d'aquesta interpretació satírica que després veurem que deixa molt malament el cirurgià que està participant. Tan malament, que ressalta a la mena de bújaro, de botijo, que té per beure vi. I lo fa ressaltar a prop del cinto a la part dreta. Vigileu en aquest perquè aquest s'ha posat a operar després de... Vigileu en el que està fent. Mireu, a més, que hi ha un segon personatge fascinant, que és aquest malalt, que per alguna raó que encara no sé, tots els malalts que estan sotmesos a operació durant el principi del Renaixement, per tant, finals del 15, començaments del 16, estan en les sabates fora dels peus. I per alguna raó les sabates es representen a part. No sé per què. I els tractats mèdics que he llegit tampoc deia per què. Però en qualsevol cas, aquí se l'ha tret.
I curiosament, el Bosco no està traient pedres del cap del tipus, sinó que el que treu és un tulipà. És un tulipà, és una flor. Aquí teniu una que ja han tret i una segona que està traient. La veieu? No és una pedra, és un tulipà. És un tulipà, és una flor. De fet, és un tulipà segur perquè la taula no és una taula normal. Perdoneu. És un bulbo de tulipà. De forma del bulbo del tulipà. La veieu? Per tant, clar, s'ha dit de tot. Per exemple, s'ha dit que quan un vol dir en holandès que és un tipus molt neci, molt simplet, li diu cap de tulipà. I per tant s'ha pensat, bueno, continua la vena satírica i pensem que aquest està tratant a un altre que tampoc és que estigui massa despert. A prop tenim una mena de frare, de mossèn, en hàbit i en un aguamanil que té aquí i que està, diguem, alabant l'operació. Veieu? Està alabant l'operació i apoya un altre cop la vena satírica de lo que esteu mirant. A lo millor algú de vosaltres recorda el quadre que està al Prado del Jardín de les Delícies, la monja, l'hàbit de monja que l'ha posat a un porc i que va per allí passejant, i no està clar si per l'infern o l'entrada de l'infern. Probablement és una sàtira a l'Església, com ho veieu aquí. Per últim, i deixant ben clar que el metge que l'està operant no ha obert un llibre mai i que per tant és un cirurgià i que per tant no passa com l'altre dia quan el metge es feia representar tocant el llibre obert. Clar, nosaltres hem perdut aquesta referència, però per a la gent de l'època era immediata. Aquest, no només el llibre està tancat, sinó que està en una posició assombrosa. Així ningú podrà prendre el que posa el llibre. I ens deixa molt clar que el que l'està operant no sap què està fent. No sap què està fent. Dos petits detalls que probablement us interessarà a algú. Primer, s'ha dit alguna cosa estranya en la part de darrere del quadre. Per exemple, s'ha dit que ha participat un altre pintor en el desenvolupament del paisatge que teniu enrere. Bueno, és una idea, com totes les que tenim en història de l'art, a vegades difícil de comprovar. El que sí és fàcil de comprovar és que la línia de l'horitzó està molt alta, i això és típic del Bosco. És típic perquè si fa la línia de l'horitzó molt alta es deixa posar més monigots, més personatges dintre de la terra. Per tant, no estic segur que aquesta idea sigui correcta. I la segona és que sí que ha separat el quarteto aquest, l'ha separat en una mena d'habitació. Estranya, perquè està a l'aire lliure, però habitació. Per tant, aquesta extracció de la pedra de la locura semblava que tenia un component màgic. Però, clar, tenim una pregunta molt important. Per què es feia l'extracció de la pedra de la locura, de la bogeria? Algú es curava d'això o no? No està clar si es curaven. De fet, si veieu aquest quadre de Jan Sander, l'aspecte és que no es curarà ningú. Mireu l'asèpsia del personatge en qüestió, que no està representat com un metge, està representat com un barber, en el bisturí de la mà i es traient la pedra. Clar, el barber, quin element tenia per dir-li, escolta, que jo sé fer això que estic fent? Quin element tenia per fer això? Només un. Ficar a dalt les pedres que ja havia estret i ficar-les perquè la gent que anés a treure la pedra de la locura, de la bogeria seva, sapigués que ell ja havia tret pedres. 1, 2, 3, 4, 5. I per tant era un tipus experimentat en el fet d'extreure les pedres de la bogeria. Si no, ja veieu que no hi ha un llibre a lloc, que aquesta mena de xisme està sense orina, com ho veieu aquí, etc. El personatge que tenim aquí a la dreta probablement està esperant, perquè després li tocarà a ell, s'ha dit en raó, en una posició molt estranya, perquè una de les coses que es diu quan un es treu la pedra de la bogeria és que el tipus que se l'estan extraient està boig. Una altra cosa que s'ha dit és que és un luxuriós, i per tant, al extreure la pedra de la locura, el tipus calmaria la luxúria. Però probablement se trata d'un personatge que està boig, i que probablement algú pensa que si l'obrim el cap i extraiem la pedra de la bogeria, doncs sembla que tot funcionarà. Hi ha una part mèdica darrere del pensament aquest, hi ha una part mèdica. Recordeu-vos que hi ha un grup de malalties, especialment l'hematoma subdural, en què quan un home fa un hematoma subdural ràpid, doncs els mesos següents pot desenvolupar un quadre de demència, es pot tornar boig. De fet, quan això passa, el que s'extreu és un coàgul de color vermell. Un coàgul de color vermell. Per tant, aquesta és una opció des del punt de vista mèdic. El que feien era un tipus que havia donat un cop al cap, havia fet l'hematoma, li fan un trèpano, un forat, li buiden algo que és un coàgul i que ells pensa que és una pedra, els hematomes quan deixes passar molt de temps es calcifiquen i són pedra, i per tant té una mena de sentit mèdic. L'altra qüestió seria dir, doncs d'acord, es tracta d'una calcificació de la pineal. Hi ha un historiador de l'art que ha escrit, és impossible.
Entrar a la Pinyal, està mort ell i inclòs el barber, es moren tots. És impossible que l'operació consisteixi... No pot ser, és una idea que jo crec que no va enlloc. Aquest quadre que veieu aquí és de Peter Bruegel i us fa una idea de com es feia la representació de l'extracció d'aquesta pedra de la bolleria, perquè naturalment no està patint només el que se l'extrauen. Mireu aquí el cirurgià, veieu? Com l'està extraient la pedra. Els que esteu més a prop podeu comprovar que aquest tipus no està bé del cap, està boig, per tant, i la primera afirmació de que esto es treu. El nano que està esperant immediatament després té cara de tontalicón, lo veieu des d'allà, tampoc el pobre desgraciat està bé i, per tant, el tipus està intentant curar la bolleria. I a darrere hi ha gent encara molt estranyes que ja han sigut operat. Lo veieu? No acabo d'entendre bé per què, a més del venatge al cap, porten venatges al braç. Lo veieu? Aquest especialment està envenat. No sé per què, si era la mateixa operació del tipus aquell, etc. Clar, hi havia gent que costava de deixar-se enganxar per fer-ho. Mireu aquí, l'estan marcant, com ho fem ara, l'estan marcant el camp quirúrgic, encara no l'han operat aquest, però costa, perquè naturalment estava en una cadira, s'ha llançat de la cadira i estan tratant d'assenyalar on farà la incisió el cirurgià en qüestió. Per tant, és un quadre molt detallista. Mireu aquí un altre boig que probablement porten els familiars en contra de la seva opinió i aquest, que és el que està patint, ficant-li el dit a l'ul, aquest ajudant o mena d'ajudant que està a prop. Un quadre en el que ja es veu, que lo poso aquí, perquè com sempre meto els cirurgians, després tinc mala consciència quan arribo a casa. Doncs perquè veieu com la sensació que la població té en relació als cirurgians canvia. I mireu com aquest cirurgià s'ha transformat en un metge. És un tipus que va vestit com un metge de l'època, un metge que ja guanya calés per vestir-se així, que naturalment és una manera de presentar-se en la casa del malalt, en el sortijón. Quevedo, por eso, bueno, espero que no lleve ninguno de los compañeros sortijón, porque si sigo hablando. No, Quevedo decía el sortijón enlosado, porque cuando veían entrar a alguien con una sortija muy gran, segur que uno anava a la tumba. Por eso deia enlosado. En el moment en què el sortijón enlosado entra en casa, doncs el metge, la sortija aquella immensa, una mena d'anell immens, doncs aquí veieu com aquest cirurgià és un cirurgià que ja porta terciopel, porta coses que fan pensar que aquest es guanya molt bé la vida. Com veieu aquí en una extracció, que és una extracció cada cop més neta, estem en 1560. I és divertit, des del punt de vista mèdic, no sé si els historiadors us avorrireu molt, però és molt divertit de veure com ara ja la selecció del camp quirúrgic és neta. No està clar si aquest està tancant el camp quirúrgic, si està cosint després d'operar, que és el que sembla, perquè es veu una mena de cicatriu en la que el malalt sembla que ha sortit raonablement bé després de l'extracció de la pedra. Les coses moltes vegades no eren fàcils i, a més, n'hi havia espectadors. I hi ha dos quadres de Jan Steen, que és un pintor holandès, flamenco, que són fascinants. Mireu primer com està patint el pobre malalt. Segon i important, aquest abordatge quirúrgic és un abordatge posterior. Esto normalment no acaba mai bé. Veieu? Normalment hem vist com la incisió estava... Ara no, l'estan fent la incisió occipital. I mireu com aquesta dona porta una mena de platet, de peltre, en la que va recollint les pedres que cauen. Van recollint les pedres que cauen. Naturalment, esto té una expectació fantàstica de gent que, com veieu, necessita, en fi, un nutricionista ràpidament, no? Perfectament habilitat per explicar després. Però el que més crida l'atenció és com han ficat un corp que després s'encarrega de lo que va quedant, dels restos quirúrgics que queden per allà. A vegades l'extracció era pública i veieu com un xerraire està ensenyant una pedra de la bolleria en un grup de malalts que sembla que estan esperant i un grup de curiosos. Com és el mateix pintor, mireu el personatge aquest i mireu el personatge aquest com tenen una simetria pictòrica evident en el cap del pintor, que és Jan Steen, com veieu aquí també el pintor flamenco. Alguna imatge més en la que veieu com és l'extracció per anar acabant i mireu aquesta que és d'Ilte d'Esquino, segle XVIII, començaments del XVIII, crec que el quadre és exactament de 1700, en què veieu com cada cop està més clar que el que li passa a aquest tipus és que està mal del cap, està boig, i algú està pensant que si li fan un trèpano i treuen part de la sang, aquest tipus millorarà la seva bolleria, el qual en algun cas, com us deia, té un fonament mèdic raonable. Un quadre del Prado, que les imatges no són molt bones perquè no tenim més, que és de David Teniers, en un quadre en el que veieu com aquest altre cirurgià està fent la mateixa extracció de la pedra de la locura i un gravat.
Acabem, doncs, aquí expressant la idea amb la que he començat aquestes conferències de que veieu com els elements màgics, estem ara ja a començaments del 18, doncs es mantenen al llarg del temps en la pràctica de la medicina i en algun cas arriben fins avui, com ho veurem en les últimes xerrades, que suposo que a algú le divertirà quan veieu algunes de les hierbes que utilitzen per curar tuberculosis, en la qual pràcticament aquests elements màgics, que és el fil conductor, arriben fins al final. Hi ha un poema d'Alexandra Pizarnik, avui que no havien tingut res de literatura, que és això tan maco que esteu llegint allí, que explica aquesta mena d'extracció i sobretot explica el que sentia el que estava boig. És la poetisa argentina, que com veieu és una delícia de poema. Merci per la vostra atenció, espero que no estigueu massa avorrit i que el proper dia també escolteu el que diem. Merci.